Molt bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, que penso que coneixeu prou bé. L'Institut fa actes molt diversos, congressos, conferències, presentacions de llibres, homenatges. Bé, avui tenim un mix de totes aquestes coses i l'ocasió s'ho mereix. És la presentació d'un llibre amb dos volums d'homenatge a Joan Martí Castell, que ha estat membre de l'Institut i moltes coses més, és membre de l'Institut actualment, i bé, doncs tenim, tal com veieu aquí, aquest homenatge que els seus amics, els seus deixebles, els seus col·legues li han volgut dedicar. Intervindran els membres que tenim a la taula, per l'ordre que intervindran, primer el senyor Miquel Àngel Pradilla, que és el curador, el coordinador, el que ha tingut els maldecaps de perseguir els autors d'aquest llibre, la senyora Maria Teresa Cabré, que és la presidenta actual de l'Associació Filològica, que Joan Martí va presidir en un cert moment, el senyor Pere Quetgles, que és vicerrector de Comunicació i Projecció de la Universitat de Barcelona, que ve en substitució del rector, que no ha pogut venir, i, naturalment, l'homenatjat, que és en Joan Martí. Res més, dono la paraula al senyor Miquel Àngel Pradilla, després, si cal, ja diré alguna cosa jo més tard. Endavant. Sí, ara. Molt bona tarda. Deixeu-me dir d'entrada que em sento molt ben acompanyat a la taula i per descomptat em sento molt ben acompanyat a la sala. Moltes gràcies per la vostra assistència. El curs 2014-2015 es va iniciar amb l'encàrrec que em va fer el Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili per coordinar la miscel·lània d'homenatge a Joan Martí Castell. Un honor i un repte que vaig entomar a la millor de les disposicions, atesa l'estima per la persona i el respecte intel·lectual pel professor i per l'investigador tarragoní. Així, el 15 d'octubre, com recordareu molts dels assistents aquí, autors que heu participat en l'obra, doncs vaig fer pública la crida a participar en aquest projecte feliçment culminat. El repte era important. El repte era important perquè la trajectòria professional i cívica del nostre homenatjat ha estat d'una gran envergadura. I probablement per justificar aquesta qüestió, que va ser la primera que em va sobrevenir, us he de parlar una mica d'en Joan Martí. Per tant, deixeu-me fer un breu recorregut per la seva trajectòria professional, però també vital. Bé, d'alguna manera se'l podria definir com a professor, com a filòleg i com a lingüista. Va néixer a Tarragona un 17 de novembre de l'any 1945, fill d'Enric i de Montserrat, és el tercer de cinc germans, està casat amb Rosa Maria Piqué, amb qui ha tingut dos fills, en Jordi i en Joan. Va cursar els seus estudis a la mateixa Tarragona, a l'Institut que després seria Martí i Franquès. L'any 1973 es va doctorar en Filologia Romànica per la Universitat de Barcelona i el 1977 en Lingue, Literatura Estraniere per la Universitat de la Sapienza de Roma. L'any 1989 va obtenir la condició de catedràtic d'universitat. Joan Martí ha exercit professionalment a les universitats de Barcelona, a la Universitat Autònoma de Barcelona en el període de la seva fundació i en els primers anys de la seva existència, i a la Universitat Rovira i Virgili. A l'estranger ha fet de professor a la Universitat de Bergam i a la de Calàbria, a Itàlia, a la Universitat de Berkeley, a Califòrnia, i a la Universitat de Laval, al Quebec. Durant la cinquantena d'anys ininterromputs de professor universitari, Joan Martí Castell ha portat a terme una activitat acadèmica i de recerca molt destacada. La seva tasca docent i investigadora ha abraçat àmbits temàtics diversos, com la lingüística diacrònica, la història social de la llengua, la sociolingüística i la lexicografia. En tots ells ha practicat la recerca innovadora, una recerca que descansa en la participació en un bon grapat de projectes nacionals, estatals, internacionals, alguns de tan emblemàtics com, per exemple, l'Atlas Lingüístic del Domini Català, l'Atlas Lingüístico de los Marineros Peninsulares, l'Atlas Linguarum Europae, la llengua dels barcelonins, amb l'enyorat Antoni Maria Badia i Margarit, l'establiment de la llengua normativa, la llengua catalana a les comarques de Tarragona, coneixement i ús, el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, no? el DIEC, amb les dues edicions,
i també està participant a la gramàtica de la llengua catalana que sortirà de manera imminent gairebé, i d'altres projectes. Fruit d'aquesta intensíssima activitat ens ha llegat una extensa nòmina de 26 llibres, que no enumeraré, des dels primers que va fer el català medieval, la llengua de Ramon Llull, de fet és un àmbit aquest en què ell ha estat una figura referencial de manera permanent, fins al recentíssim aplec de treballs que acaba de publicar l'Abadia de Montserrat amb col·laboració de la Diputació de Tarragona. Per tant, estem parlant d'una obra, 26 llibres, important, estem parlant de 23 títols acreditats també d'edicions i coordinació de volums importants, per exemple, citaria aquell dels processos de normalització lingüística, extensió social i la normativització, que jo el vaig haver de treballar molt a fons en els inicis de la meva vocació sociolingüística, etc. Moltíssims treballs en els quals, fins i tot, jo després també he anat participant, ja des de l'Institut d'Estudis Catalans. En Joan ha tingut la bondat de convidar-me a força esdeveniments acadèmics en què ell ha estat l'impulsor. Ha obtingut diversos premis, el Marià Aguiló, el millor repertori lexicogràfic pel Diccionari d'Elocucions i de Frases Fetes, el Premi Manuel de Montoliu, de la Diputació de Tarragona, etc. Estem davant d'una persona que s'ha mostrat com un investigador que ha abordat l'estudi de la llengua catalana de manera multidimensional. No? Si s'haguessin de destacar les aportacions on probablement ha excel·lit més, probablement ens hauríem de remetre a les que fan referència, com he dit, al coneixement de la llengua catalana en els períodes de formació medieval, en particular l'estudi de Ramon Llull, i també al conjunt de treballs de política i planificació lingüística que en el seu moment van ser treballs pioners i referents. Aquesta activitat docent i investigadora que va desmentar ha anat acompanyada d'una presència extraordinària en comitès científics de congressos i col·loquis, no us els esmentaré, amb la participació o la inclusió en comitès científics i consells de redacció de revistes importants, d'això que en diem ara revistes d'impacte, etc. M'agradaria destacar, per exemple, que és membre fundador del grup català de sociolingüística, l'actual Societat Catalana de Sociolingüística. Compartim espai a la Comissió Permanent del Consell Social de la Llengua Catalana de la Generalitat de Catalunya. Bé, he estat president del Consell Supervisor del Centre de Terminologia de Catalunya, del TERMCAT, o president de la Fundació Congrés de Cultura Catalana, entre altres coses. La participació de Joan Martí en bona part dels esdeveniments lingüístico-culturals que s'han anat produint des de la transició, des de la transició democràtica, li ha atorgat un prestigi merescut, un prestigi que l'ha impulsat en tomar comeses d'una gran envergadura. Voldria destacar sobretot dues. La primera és la creació de la Universitat Rovira i Virgili, primer com a president de la comissió gestora per a la fundació de la URB i després com a primer rector elegit pel claustre de la URB. I l'altra, com és important, és el seu nomenament com a president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia de la Llengua, poca broma, en definitiva una institució a la qual s'hi incorpora a partir de l'any 1992. Sens dubte, en la trajectòria acadèmica de Joan Martí, la seva tasca en la creació i en el desenvolupament de la Universitat Rovira i Virgili mereix un capítol a part. Jo diria que com a primer rector, i només en faré una valoració general, com a primer rector de la URB va posar les bases del que avui és la universitat. Durant el seu mandat, i a més això ens toca de prop a nosaltres, es va crear el Departament de Filologia Catalana amb autonomia, formant part del Departament de Filologies Romàniques. Bé, jo diria que va saber liderar, en suma, la creació d'una universitat amb identitat pròpia, amb sentit de la competitivitat i amb les condicions per a l'objectiu de la qualitat i de l'excel·lència. Va saber, en definitiva, atorgar a la URB el caràcter, ensems, no? d'universitat lligada estretament al territori i alhora projectada al món sense exclusions. Al llarg del seu mandat es van establir els fonaments essencials sobre els quals s'ha anat desenvolupant la realitat d'una universitat, avui entre les més importants dels països catalans, de la catalanofonia, com m'agrada de dir a mi, o de l'estat espanyol, fins i tot de l'àmbit europeu.
I en reconeixement de la seva dedicació, el Consell de Govern de la URB, en sessió ordinària del 10 de juliol del 2012, va acordar concedir-li el seu màxim guardó, que és la medalla de la URB. D'altra banda, amb una estreta relació amb les responsabilitats assumides a la URB, voldria destacar la seva participació decidida en la fundació de la xarxa Vives. Estem parlant d'una estructura també universitària molt important, de la qual va ser el primer president. En reconeixement a la seva gestió, li fou concedida també la medalla de la institució. Des del rectorat va incentivar una activitat cultural a la ciutat de Tarragona sota l'empara de la URB que mai no s'havia vist i que d'alguna manera la tenim encara actualment. Amb la participació de persones de primera línia d'arreu del món i de totes les àrees del saber. També aquí la governança de la ciutat ha sabut reconèixer la seva aportació amb la concessió de la medalla de la ciutat en qualitat d'argent de l'Ajuntament de Tarragona per la tasca com a primer rector de la URB, amb el seu nomenament com a senador del Senat tarragoní, que és un òrgan assessor de l'alcalde de Tarragona, o amb el nomenament de fill predilecte recentíssimament. I acabaria aquest recorregut biogràfic i professional, no tot referint-me a la trajectòria de Joan Martí a l'Institut d'Estudis Catalans. El 1992, com he dit, va ser elegit membre numerari adscrit a la secció filològica i entre els anys 2002 i 2009, durant dos mandats consecutius, n'ha fet de president elegit pel ple. Durant el seu mandat ha promogut i impulsat projectes de recerca de gran envergadura, com l'Atlas Lingüístic del Domini Català, l'Estudi del Vocabulari Medieval de Faraudo, el Diccionari d'Italianismes de la Llengua Catalana, el Diccionari del Català Contemporani, la Consolidació del Corpus Textual Informatitzat de la Llengua Catalana, l'Observatori de Neologia, el mateix CRUSCAT, que jo, del qual en tinc les responsabilitats actuals, entre d'altres coses. I així mateix ha participat activament i participa en els treballs de normativització lèxica i gramatical de la llengua catalana. Actualment ha estat nomenat catedràtic emèrit del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili, universitat de la qual és membre també de la Junta Consultiva. I que es continua immers en una activitat social, acadèmica i investigadora de primer ordre. Crec que era important que us fes aquest recorregut, aquest itinerari que molts de vosaltres coneixeu, per justificar una mica el repte que tenia al davant a l'hora d'entomar la comesa de fer una miscel·lània d'homenatge. I és que, clar, han estat tants els àmbits en què s'ha mogut i tan variats que era previsible que la crida tingués una resposta important. I aquesta crida, en definitiva, va tenir la resposta d'una setantena de persones que ens han llegat un conjunt de 64 articles, jo diria, que conformen un corpus de continguts d'autèntica excel·lència com la mateixa trajectòria del nostre homenatjat. Perquè us en feu una mica la idea. En aquests dos volums hi trobareu articles d'acadèmics de la talla de Germà Colón, de Jordi Carbonell, de Joan Beny, de Josep Gulsoy, del Tur Quintana, en el món de la romanística. No? Estem parlant d'autèntics homenots, en aquell sentit planià de la nostra cultura. Tenim aportacions en l'àmbit internacional de Marie-Claire Zimmermann, de la Sorbona, de Denis Boyer, també Felip Rasico, de la Universitat de Toronto. També tenim aportacions de col·legues d'altres acadèmies que alhora també pertanyen a l'Institut d'Estudis Catalans, com a membres corresponents, com és el cas de José Antonio Pascual, de la Reacadèmia Espanyola, o Manuel González, de l'Acadèmia de Lingua Galega. Hi ha una aportació d'Andrés Urrutia, president de l'Euskaltzaindia. Tot plegat comença a prendre forma amb un conjunt, un estol important de participacions. Deixeu-me fer-vos un dibuix de la gent que hi ha participat. L'Institut d'Estudis Catalans, diguem-ne com a realitat suprauniversitària, com a entitat suprauniversitària, segurament és qui presenta una nòmina més gran, més enllà, diguem-ne, de la participació, de la pertinença a d'altres universitats. No? Antoni Ferrando, Joan Paitaví, Cosme Aguiló, Josep Moran, amb Marc Batlle i Josep Anton Rabella, Joan López Casas Noves, Enric Ribes, Maria Teresa Cabré, Lluís Polanco, Joaquim Rafel,
el general Albert Argenter, Maria Josep Cuenca, Josep Gifreu, Josep Maria Nadal, Vicent Pasqual, Mercè Lorente, Josep Kerr, Albert Jané, Joaquim Mallafré, Bob Denix, Maria Àngela Vilallonga, José Enrique Gargallo, Joan Miralles, Joaquim Maria Puyal, Jaume Cabré i jo mateix. De la filològica, també tenim participacions importantíssimes de personalitats molt destacades de d'altres seccions, com seria Josep Massot, Joan Francesc Mira o Salvador Giné. La URB també ha tingut participació a través dels treballs de Joan Francesc Alsina, Margarida Aritzeta, Francesc Massip, Magí Sunyer, Carme Oriol i Elga Cremades. La Universitat de Barcelona hi ha participat de la mà de Francesc Bernat, Albert Bastardes, Lídia Pons, Maria Rosa Lloret, August Bové, Antoni Maria Espadaler, Andreu Bosch, Rosa Cabré, Montserrat Adam, Montserrat Jofresa i Pilar Perea. La Universitat Autònoma de Barcelona, són aquí també presents, la Mar Massanell i el Daniel Casals, la Universitat Pompeu Fabra amb Lluís d'Isaguirre i Enric Gallent, la Universitat de Girona amb Francesc Feliu i Albert Rossic, que fa un article amb la Laia Miralles, i la Universitat de Lleida amb Joan Julià i Joan Ramon Beny. Per tant, adoneu-vos-en que estem davant d'un conjunt d'aportacions que, a través, diguem-ne, del prestigi dels seus autors, prometen que seran una lectura obligatòria per a moltes persones. Bé, com s'han ordenat els continguts? Mireu, tota taxonomia és sempre impugnable. Això ja ho dic a l'avançada. És difícil, de vegades, en un món tan interdisciplinar com és el nostre, poder ubicar correctament els treballs en calaixos. No m'ho tingueu en compte si a algun de vosaltres potser li hauria agradat més anar a una altra banda. No és això especialment important, no? Però jo ho he intentat fer de la millor manera possible, amb un primer volum on hi trobem treballs vinculats a la història de la llengua, a la variació i el canvi lingüístic, a l'onomàstica i a la llengua normativa i el procés d'estandardització. Aquests serien els quatre blocs del primer volum. En el segon volum tenim treballs de sociolingüística i pragmàtica, de lingüística sincrònica, de literatura i traducció i de literatura oral i fraseologia. I acaba el segon volum amb tres aportacions de caràcter personal més intimista. Bé, en un primer moment vaig plantejar-me la possibilitat de fins i tot parlar-vos una miqueta de cada treball. No ho faré. Ja he vist alguna cara d'espant només esmentar-ho. Òbviament, estem parlant de 64 aportacions i ara sí que només corro el risc, en definitiva, de quedar ben malament. Perquè no faré una tria, però faré una exposició ràpida i potser una mica matussera. Tampoc no m'ho tingueu present. Mireu, la història social de la llengua catalana. Aquí tenim una sèrie de treballs. La història de la llengua catalana, de la història de la llengua catalana social, és una qüestió de matís que també la reflecteixo jo a dins. A veure, hi ha reflexions fetes a partir d'edicions crítiques de textos, com el llibre blanc d'un professor de llatí de 1566 de Joan Francesc Alsina Rovira, o els diàlegs de Sant Gregori, un treball fet per Germà Colón, o l'homilia sobre el psalm del Miserere Mei Deus de Narcís Vinyoles a càrrec d'Antoni Ferrando. També en aquest apartat, diguem-ho així, trobaríem les aportacions de José Antonio Pascual i el d'Andrés Urruti, el primer sobre entre notarios de l'uso i registradores de la propietat en les paraules, i el segon sobre derecho y meditación lingüística y escribanos vascos. Després teniu una sèrie de treballs que aprofundeixen en el coneixement de l'obra de personalitats rellevants. Per exemple, teniu el de Miquel de Sants, bé, el de Josep Massot i Muntaner, que ens parla de Miquel de Sants Oliver i l'Institut d'Estudis Catalans, l'aportació de Pilar Perea sobre l'aportació de Jaume Bofarull en l'obra del Diccionari de la Llengua Catalana, o el mateix Joan Beny, que ens parla de lexicografia comparativa a partir dels diccionaris de Font, Torra i la Cavalleria.
Després sí que tenim aportacions que van una mica en aquesta línia d'història social de la llengua, no? La minorització del català a l'edat moderna, del Francesc Bernat, o noves aportacions sobre la història de la llengua catalana a Sardenya, d'en Jordi Carbonell, un treball que li agraïm moltíssim perquè diguem, amb les circumstàncies actuals, doncs, ha estat capaç de bastir un text certament molt rellevant. La inquietud social per la llengua durant el tardofranquisme de Daniel Casals, l'itinerari vital i lingüístic de Maria Teresa de Ponte, no? A través del treball que fan Eulàlia Miralles i Albert Rosich, o el pas del català en francès en els règims parroquials nord-catalans del segle XVIII de Joan Peitaví, que és un macrotreball que he de dir que, diguem-ne, ha superat amb moltíssim escreix la quantitat de pàgines recomanades i al final vaig valorar la possibilitat que certament publiqués perquè difícilment es podia escurçar. Bé, variació i canvi lingüístic, un article interessantíssim de Josep Gulso i sobre xafardejar, xafarder i xafarderia, també un home que passa als 90 anys amb una lucidesa extraordinària. Marc Massanell ens parla d'un genovesisme nàutic del català, Mauix, i Artur Quintana s'ocupa de la morfologia del grup nominal en el català de la Codonyera. L'onomàstica insular està molt ben representada. Hi ha un treball de Cosme Aguiló sobre noms mallorquins d'una sèrie d'espècies, el nom de Mahó i els seus orígens de López Casasnoves, Joan López Casasnoves, un treball de molta actualitat, ja sabeu la polèmica del nom oficial de Mahó, o alguns canvis lèxics en la toponímia pitiusa d'Enric Ribes i Marí. De la geotoponímia se n'ha ocupat Marc Vall, Josep Moran i Josep Anton Rabella. De l'antroponímia, a través de l'estudi dels jans francesos, se n'ha ocupat la Denise Boyer. Felip Rasico ha treballat sobre la toponímia de Campome, segons una enquesta lingüística de Joan Coromines de l'any 1960. Bé, de la llengua normativa i el procés d'estandardització, treballs d'ortoep i ortologia, treballs més de lèxic, norma lingüística i norma terminològica, Maria Teresa Cabré, la sintaxi dels adjectius i els diccionaris de Joaquim Rafel i Fontanals. En l'àmbit, diguem-ne, d'aquesta ortologia, Lluís de Seguir ens parla de les geminacions de l'estàndard oral, o Joan Julià ens parla de les transliteracions cirílliques, del rus al català, o de les pseudotranscripcions pinyinianes, del xinès mandarí al català. El cas valencià se n'ocupa Ferrando treballant l'obra Lluís Polanco treballant l'obra d'Enric Valor. De sociolingüística i pragmàtica tenim a Maria Josep Cuenca, que ens parla del discurs sobre la independència, és una anàlisi molt interessant, a Catalunya, i la Lídia Pons ens parla de la denotació i la connotació en publicitat a propòsit dels sabons líquids per a la higiene personal. Tenim treballs de caràcter epistemològic, en un punt epistemològic com el d'Albert Bastarda sobre els canvis en els ecosistemes de les llengües mitjanes, o el del multilingüisme i la multiescalaritat de les llengües d'en Josep Maria Nadal. Hi ha treballs de política i planificació lingüística, Vicent Pasqual, per exemple, es parla d'un projecte lingüístic de centre a les escoles valencianes, jo mateix m'ocupo de fer una aproximació a les dades lingüístiques del cens de la població de l'any 2011 a Catalunya. Joan Albert Bastardes ens parla des de l'etnografia de la comunicació sobre la subordinació i l'erradicació de les llengües. La lingüística sincrònica, Montserrat Adam ens parla de les vocals temàtiques del present en català, l'Elga Cremades de l'assignació del cas en el domini nominal, Maria Rosa Lloret de la defectivitat dels articles personals. En la literatura i la traducció, i aquí estem entrant ja en apartats que ja són més allunyats de la meva formació, tenim la Margarida Aritzeta, que ens parla de les ciutats de la ficció, tenim August Bové, que ens parla a propòsit de l'epistolari, no? L'amistat i la correspondència entre Josep Sebastià Pons i Arístides Maillol. La Rosa Cabré ens parla també del diàleg literari entre Narcís Oller, Josep Ixart i Emília Pardo Bazán. O el treball d'Enric Gallent, també a propòsit del teatre de la postguerra, Albert Jané, amb un epistolari, amb un dietari, les memòries de tribu de Joaquim Mallafré, recordeu aquest llibre de llengua de tribu, llengua de prolis, que va fer ell a propòsit de la teoria sobre la traducció,
Joan Francesc Massip ens parla de la Sibil·la, un cant oracular de la Mediterrània, Joan Francesc Mira ens ensenya com traduir textos sagrats, Magí Sunyer s'ocupa de l'obra de Gabriel Guasch, Joan Ramon Beny Mesquida ens presenta unes glosses filològiques, Antoni Maria Espadaler, dels Amics Desconeguts de Ramon Vidal, la Maria Àngela Vilallonga reprèn la figura d'Anglada quan homenatja a Fages, la Marie-Claire Zimmermann ens estudia l'obra El silenci de Carles Duarte, i anem acabant amb la literatura oral i la fraseologia. Aquí tenim una aportació d'Andreu Bosch amb tres cançons populars del Fons Barrera de Teià dels segles XVIII i XIX, un article molt, molt ben trobat de José Enrique Gargallo Gil, que ens parla de Sant Martí, Sant Martí, els refranys romànics del calendari en aquesta Romània, no?, parèmica. Joan Miralles, amb els seus col·laboradors, ens parla de l'entorn de l'arxiu, d'història oral de Joan Miralles, i Carme Oriol s'ocupa d'una personalitat important com ha estat Sebastià Farnés en el món de la paremiologia. S'acaba, com us he dit abans, el volum amb tres aportacions, la doble vida de Toni Gallara, de Jaume Cabré, Joan Martí, una liaison d'Angerès, com la defineix Salvador Giné, i Voltant pels viaranys de la terra i les senderes dels mots, de Joaquim Maria Puyal. Tres intervencions de caràcter, com us dic, més personal, més intimista. Bé, i això és tot, que déu-n'hi-do. Lamento haver-ho metrallat, però una altra cosa hauria estat quedar malament amb els que no haurien aparegut, no? Bé, les darreres paraules vull que expressin la meva gratitud a les persones i a les institucions que han contribuït en l'arribada a bon port d'aquesta miscel·lània d'homenatge. En primer lloc, per descomptat, als esforçats autors dels articles. Confio no haver-los importunat excessivament amb les meves reiterades comunicacions. Podria fins i tot acceptar que he estat una mica pesat, ho sento. També la meva gratitud, no cal dir-ho, per a les entitats que han contribuït al finançament d'aquesta obra en dos volums, que a més tindrà una versió electrònica que permetrà difondre en aquests canals nous la recerca. Per tant, jo diria que estem en un format avui en dia imprescindible per garantir la visibilitat d'allò que escrivim. Aquestes institucions han estat la Universitat Rovira i Virgili, des del Departament de Filologia Catalana i des de Rectorat, l'Institut d'Estudis Catalans i la Universitat de Barcelona, les tres institucions més importants per les quals ha transitat Joan Martí en la seva trajectòria professional. Joan, confio que aquesta mostra d'estimació que representa, no?, la garba de coneixements aplegats en la miscel·lània siga del teu grat. Personalment em sento molt feliç i descansat també d'haver pogut participar, d'haver pogut contribuir en aquest homenatge merescut, molt merescut. I deixa'm acabar amb el Sapientiae Liberi, Libertat i Sapientes, el lema de la URB, la nostra estimada universitat, aquesta per a la saviesa lliures, per a la llibertat savis. És un lema que t'ha acompanyat en tota la trajectòria professional i és un lema que en aquest esdeveniment acadèmic, a més, ha adquirit una rellevància molt especial. I a tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies, Miquel Àngel. Té la paraula Maria Teresa Cabré. Endavant. Bé, a mi em serà una mica difícil de separar el que és l'efecte personal, per tant, la valoració, l'efecte que tinc amb en Joan Martí com a persona, que ja saps que tinc, i el que és la part professional. Em serà una mica difícil, però no em fa res. És a dir, trobo que s'ha de fer. Arriba un moment a la vida en què aquestes separacions tan taxatives que ens fan marcar territori sobre com t'has de comportar en situacions formals, informals, més rellevants o menys rellevants, comences a no donar importància i, per tant, ho barrejaré tot, inevitablement. També serà molt difícil separar el que és el vessant del Joan Martí com a professor universitari i com a membre
de la secció filològica. En aquest cas, com que ho acompanyaré d'algunes reflexions diferents, potser ho aconseguiré una miqueta més. En Joan Martí té, per mi, aquest, a part del personal, aquests dos grans vessants d'universitari i d'acadèmic. I tant en un cas com en un altre, sempre ha tingut una superresponsabilització desbordant. És a dir, jo moltes vegades t'he dit que admiro el seu caràcter institucional. Quan pertany a una institució, sap marcar molt bé què és la representació de la institució. Jo li he admirat moltes vegades els seus discursos, perquè jo dic, jo sóc incapaç de fer un discurs que em quedi tan rodó perquè no tinc aquest estil. I per tant sempre admires allò que no pots fer i sap que li admiro. Com a professor universitari, tots sabem el que és la vida d'un professor universitari. És a dir, no sé si és molt gratificant o poc gratificant. El que sí que sabem és que socialment passes bastant desapercebut, que allò del mite del catedràtic universitari d'aquells temps passats no existeix, eh? I si ens el fem, quan arribem a catedràtics ens adonem que és una cosa sense fonament. També ens adonem que passem hores i hores i hores dedicats a la preparació de les classes, a la recerca, a complir moltes hores, i que al final què ens queda? Bé, doncs ens queda en la part docent la gratificació que suposa que els estudiants hagin après o alguns estudiants hagin après algunes coses de les nostres classes. També ens queda la satisfacció que alguns estudiants ens tenen afecte i que ens ho manifesten moltes vegades al cap d'uns anys, quan els trobem pel carrer i et diuen jo recordo les teves classes, etc. Bé, tot això és una gratificació realment, perquè vol dir que aquell pas que nosaltres, tan anònim, que hem fet per aquesta societat tan mediàtica, en què una persona només té èxit si surt a la televisió, per dir-ho d'alguna manera, doncs ens adonem que hi ha altres formes de reconeixement no necessàriament tan visibles ni tan frívoles, que també mereixen, que també ens fan sentir mínimament feliços i, a més, segurs que hem dedicat una feina i hem recollit fruits d'aquesta feina. Pel que fa a la recerca passa una mica el mateix. El reconeixement en recerca és efímer, és a dir, escrius i escrius, alguns articles aconsegueixen de ser una mica més llegits. Si no et creus, després hi passaré, tot això dels índexs d'impacte, si no t'ho creus de veritat, sinó que ho fas perquè ho has de fer, doncs aleshores de tant en tant ens sentim feliços per haver fet un article o una contribució de la qual ens sentim satisfets, que no coincideix amb una publicació d'impacte, que això és tota una altra història. De tant en tant ens fan reconeixements, medalles, premis. També és un reconeixement, i això és veritat en el terreny de la gestió, comprovar, perquè ho podem comprovar materialment, tot el que és l'obra feta en gestió, sobretot si, com és el teu cas, has tingut la gran oportunitat de muntar o de crear una universitat pràcticament de zero, perquè de la divisió de la Universitat de Barcelona a la Universitat Rovira i Virgili, com podem saber o com ens podem imaginar, hi ha una llarga trajectòria i una llarga dedicació. Ens queda la satisfacció d'un servei fet, d'uns afalagaments també efímers, perquè realment quan s'ocupen determinats càrrecs en reps molts d'afalagaments, però després quan deixes d'ocupar-los desapareixen, desapareixen del mapa. Hem de ser realistes, però la vida del professor universitari, per mi, ara que ja som grandets, o jo que sóc grandeta, doncs és tot això que acaba de dir ara. I a canvi d'això, realment hi hem posat moltes hores de la nostra vida a poder complir amb el nostre deure de professors universitaris. Molts caps de setmana, moltes vacances, molts sacrificis familiars, fills que diuen, encara no has acabat la tesi, quan acabaràs la tesi? Perquè les tesis es converteixen en obsessions, però quan la presentes t'adones, com va dir una vegada, me'n recordo, el Ramon Pla, un professor de la nostra facultat, és quan arribes, que et sembla que has arribat a la meta, tot just és el tret de sortida,
Per tant, necessites un sistema nerviós molt temperat, necessites una capacitat de racionalització del que és el teu temps de dedicació, que no tothom ho sap fer, i necessites també comptar amb un entorn que realment sigui cooperatiu, perquè tot sol o amb un entorn, per dir-ho d'alguna manera, no cooperatiu, és difícil de tirar endavant tantes hores que dediquem al treball universitari. Sabem que la universitat d'avui es regeix pels rànquings. Jo us haig de ser franca, no me'ls crec tots aquests rànquings. És a dir, a mi quan surt el diari, tal universitat, el número, m'és exactament igual. Perquè també quan et fas gran t'adones que segons els criteris que tu poses com a entrada, tens uns resultats, unes sortides. Però si canvies aquells criteris i en poses uns altres, doncs el rànquing seria diferent. Per tant, relativitzes tant quan hi has passat quan hi has passat aquell temps que tot t'ho creus, tot t'ho creus, ho relativitzes tant. És clar, la universitat d'avui és això. I la universitat d'avui, en el terreny de la recerca, és que si no compleixes determinats patrons, difícilment tens aquells reconeixements ortodoxos que es busquen. Per què? Perquè l'article ben fet, ben construït, ben pensat i que et causa satisfacció, si no ha entrat en una revista d'aquestes d'impacte, doncs resulta que no el cita ningú, no? Poden citar-lo molta gent, però una cosa és que el citin i, per tant, que el teu article hagi tingut molt impacte i l'altra és que el teu article hagi estat precisament publicat en allò que s'anomena, cometes, perquè és com un nom propi, revista d'impacte. Són dues coses diferents. Jo torno a dir-ho com que tampoc no em crec això de l'impacte perquè no crec que correspongui, no crec que correspongui al valor que tenen profund i real que tenen els articles científics, doncs aleshores penso que en determinats terrenys és tota una altra història perquè és un progrés del coneixement en línia recta. Però nosaltres, en els nostres àmbits d'humanitats i ciències socials, progressa el coneixement en línia recta? No, progressem en forma de ventall, de tal manera que tenim opcions diverses d'entrades i anem progressant de manera que ens anem dispersant com una taca d'oli i així progressem el coneixement i de tant en tant fem síntesis en què s'uneixen o s'associen determinats coneixements que s'anaven dispersant i aconsegueixen de formar una mena de node que pot tenir la seva continuïtat en el coneixement. Bé, doncs, el nostre homenatjat d'avui, jo penso que des del punt de vista de professor universitari, Joan, pots estar molt satisfet. Primer, perquè la docència t'ha agradat. Encara ara, em deies fa poc temps, quan et preguntava, i tu encara fas classe? I tu em deies, és que a mi m'agrada fer classe. Doncs bé, això en si mateix vol dir no haver perdut la il·lusió, no haver perdut les ganes de fer classe, que també les hauries pogut perdre perquè les circumstàncies no és que siguin molt atractives, doncs aleshores en si és una satisfacció enorme que et felicito i em felicito de tenir un amic que encara disfruti tant fent classes després de tants anys de docència. És una gratificació. D'alumnes n'han passat molts per les teves mans i per tant de petjada ja n'has deixat en el coneixement dels alumnes. Alguns són aquí, antics alumnes. Des del punt de vista de la gestió, què podem dir? Qui ha tingut a la vida l'oportunitat de muntar una universitat? Quantes persones? Quantes? Molt poques, eh? Molt poques. Per tant, haver creat una universitat a partir d'allò que es deia una divisió, desplegar tot aquell munt de facultats i departaments que hi ha a la URB, desplegar tot aquell munt de campus i instituts de recerca, etcètera, etcètera. Home, això és un goig en si mateix. Per tant, no et pots queixar, Joan, de l'oportunitat que has tingut a la vida de muntar una universitat, perquè ningú de nosaltres, ningú dels que som a la sala, podem dir que hem muntat una universitat. Per tant, ets peça única en aquest sentit. Ho has fet amb encert, t'ho han reconegut. Sempre hi ha moments dolorosos a la vida, però això passa en tot.
Sabem perfectament que quan ens comprometem amb alguna cosa sempre trobarem algun escull, però passa. I per tant l'obra queda feta. I des del punt de vista de la recerca, has treballat en molts camps. En alguna ocasió m'has dit, tinc la sensació que se'm reconeix més divulgació que recerca. I jo dic, però per què? Perquè partim de la base d'una concepció de recerca i perquè no anem a l'origen de la paraula recerca. I què és, a fi de comptes, la recerca? La recerca és buscar. I la recerca és buscar i trobar alguna cosa que supera allò que hi havia estat dit. Jo em sembla que des d'aquest punt de vista, la teva dedicació fonamentalment a la sociolingüística o a la lingüística social, no sé com se n'hi ha de dir en aquest moment, millor sociolingüística, que està més consagrat, però no sé si es fa diferència, no es dic el dia, amb això, o bé, simplement, o en el terreny de la història de la llengua i la gramàtica històrica, jo em sembla que has buscat, has trobat i has exhibit a través de les publicacions. Per tant, jo diria, fent una valoració que reconec, com he dit abans, apassionada com amiga, però amb un intent d'objectivitzar-la com a col·lega. Jo penso que has fet moltes aportacions. De fet, et diré que he descobert que en els teus articles, que jo sempre et deia, sobretot quan fas discursos, en els discursos d'en Joan sempre hi trobes conceptes que t'interessen. És una cosa molt curiosa, perquè després et pots trobar els mateixos conceptes en altres col·legues convertits en recerca. Però els conceptes són allà. T'ho he dit moltes altres vegades. Per tant, és clar que n'has fet i molta de recerca. Potser no has manejat documents originals des dels teus inicis en història de la llengua. O no hi ha hagut una aportació espectacular en el terreny de la gramàtica històrica, que n'hi ha poques al món, hi ha en el terreny de la gramàtica històrica. Però et puc ben assegurar que en la reflexió social sobre la llengua, és a dir, en el fet de no haver compromès el teu pensament, el teu coneixement, a una pura forma gramatical, sinó a enfocar sempre els teus treballs des d'un artefacte, que és la llengua, en societat, cosa que de vegades és molt temptadora d'allunyar-se perquè arribes més a l'impacte, però cosa que tu no has fet, jo penso que hi ha molta recerca, molta aportació i a mi almenys, jo almenys ho valoro de veritat molt profundament. Com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans, més concretament jo diré de la secció filològica, gairebé vam entrar plegats, jo el 90 i tu, o jo el 89 i tu el 92, ara han dit. Però és clar, immediatament el teu compromís institucional et va portar a tenir un càrrec dintre de la secció filològica. Dos mandats, no un, sinó dos mandats al servei de la secció filològica. Dos mandats en els quals es va fer molta feina. Abans feia el repàs, i a més li he demanat a la Lluïsa que hi contribuís també a fer aquest repàs, perquè és la nostra memòria de la secció filològica, que va perdurant i va passant de presidència en presidència, i jo en tenia alguns i ella me n'ha portat d'altres. Què es va fer sota la teva presidència a la secció filològica? La primera cosa, i ara no fem res més que continuar-ho, intentar donar una estructura al funcionament de la secció filològica. Jo et reconec que tu vas ser el primer, després que el doctor Badia digués que s'havia de fer, i va fer alguna cosa d'estructurar les oficines, les seccions, la secció, les comissions, els projectes, de començar a fer plans, de fer memòries. Una segona qüestió importantíssima. Es va publicar el DIEC 2 sota la teva responsabilitat i vas fer la introducció al volum del DIEC 2. Es va impulsar la gramàtica, perquè fins al teu mandat no s'hi va donar un impuls sistemàtic de treball buscant recursos perquè hi pogués haver una feina com un projecte ben estructurat. Per primera vegada es va fer un seminari
en què es van convocar els tres grans col·lectius de la llengua, aquests col·lectius que coparticipen, que són copartíceps de la difusió del model de llengua a la societat. Els escriptors i correctors i traductors, els ensenyants de tots els nivells d'ensenyament i els responsables dels mitjans de comunicació i divulgadors lingüístics. Va ser la primera vegada que es va posar damunt de la taula, que es va organitzar una jornada en participació d'aquests col·lectius perquè ens diguessin què pensaven de nosaltres, no com a persones, sinó com a elaboradors d'obra normativa. És important, era la primera vegada que es feia. Era la primera vegada que es feia. Observaran els meus col·legues de la secció filològica que hi ha coses que estem fent ara que són continuïtat d'impulsos, d'elements que s'havien iniciat en aquest mandat. I ara, sota una altra forma, en podem dir l'acadèmia oberta als ensenyants, l'acadèmia oberta als mitjans de comunicació, o l'estructuració, la nova estructuració que hem fet de la secció filològica i dels projectes. Però allò que era la primera llavor, no només llavor, sinó la primera planteta, perquè havia sortit de tot aquell esforç de sistematització, es va fer durant el teu mandat. I què més dir? Què dir de les sortides fora, de l'impuls de les sortides fora? Que la secció filològica, com a element simbòlic, no es quedi dintre del seu recinte i almenys una vegada a l'any faci la seva reunió en algun territori per mostrar que tot el territori està implicat en la mateixa llengua i conèixer de prop el que és el cor batent d'aquell territori, allò que tu no veus des de lluny si no t'hi apropes. Per tant, hi ha una quantitat de feina feta que jo em sembla que aquesta miscel·lània no és altra cosa que el reconeixement d'aquesta trajectòria. I voldria acabar d'aquesta manera. Una obra professional, llarga, fructífera, profunda, arrelada al que pensa sobre la llengua, en el seu aspecte social i en el que pensa sobre la llengua catalana, com la llengua pròpia realment sobre la qual s'ha d'actuar, lleialtat en relació a la llengua, és el que és a la base d'aquesta miscel·lània tan gruixuda en què els que t'estimem, els que t'admirem, els que et respectem, hem volgut contribuir precisament perquè et sentis orgullós de la teva trajectòria. I moltes gràcies i felicitats. Perquè això no és un punt i final, sinó que és un punt i a part. Un punt i a part, sí, això de la jubilació. Punt i a part, però no punt final. Per molts anys, i que ho disfrutis de veritat molt i que puguem disfrutar de la relació amb tu. Gràcies. Té la paraula Pere Quetglas. Endavant. Senyor president, senyora presidenta... Senyor president, senyora presidenta de la secció filològica, doctor Pradilla, curador de l'obra, doctor Joan Martí, homenatjat en aquest acte, tot i que sigui la presentació d'un llibre. Abans de tot, permeteu-me que disculpi l'absència del rector de la Universitat de Barcelona, doctor Didac Ramírez. Aquí una reunió de la Cruel li ha impedit de ser aquí amb tots nosaltres, com hauria estat el seu desig, i que de ben segur que ens hauria pogut parlar amb més exactitud dels seus contactes amb Joan Martí a l'hora de convertir la divisió setana de la Universitat de Barcelona en la Universitat Rovira i Virgili. Jo en aquest aspecte no el puc substituir de cap de les maneres. Dividiré la meva exposició en tres apartats i a algun d'ells hi afegiré unes postil·les. En primer lloc parlaré del marc acadèmic en què Joan Martí ha desenvolupat la seva tasca,
En segon lloc, em referiré al que ha estat la seva recerca i, en últim, en lloc, em referiré breument a la meva relació amb ell i acabaré amb un excursus final d'allò que hauria pogut ser, sobre allò que hauria pogut ser i que encara té temps de ser en la seva vida. Joan Martí i l'Acadèmia. Aquesta miscel·lània ve en ocasió de l'homenatge pel 70 aniversari del Joan. I d'entrada cal subratllar que d'aquests 70 anys, 50 els ha dedicat exclusivament i ininterrompudament a la universitat. A la Universitat de Barcelona, a l'Autònoma de Barcelona, a la Rovira i Virgili de Tarragona i també a altres universitats estrangeres com a Berkeley, Laval, Bergamo, Cosenza, com ja s'ha dit. I de la meitat d'aquests 50 anys, 25 també a l'Institut d'Estudis Catalans, del qual n'és membre des del 1992. Tot plegat és bastant més de mitja vida. Joan Martí va ser un continuador fidel de la tasca del professor Antoni Maria Badia i Margarit, el qual no deixà que en acabar la carrera se n'anés de la UB i on, per tant, un coll llicenciat inicià ja les tasques com a docent i investigador. Fou col·laborador de classes pràctiques, que se'n deia aleshores, i en aquesta universitat es doctorà en Filologia Romànica, culminació de l'etapa de formació que completà amb un segon doctorat a la Universitat de Roma, a la Sapienza. Ja ben aviat, la seva vàlua científica i el prestigi merescut el posaren al capdavant de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, de la qual ha estat el primer rector, el rector fundador. De fet, hi posà els fonaments del que avui ha arribat a ser. Va saber liderar la creació d'una universitat amb identitat pròpia i les condicions per a l'objectiu de la qualitat i l'excel·lència. Al llarg del seu mandat s'establiren les bases essencials sobre les quals s'ha anat consolidant. Consegüentment, no pot estranyar la concessió per part del Consell de Govern de la Universitat Rovira i Virgili del màxim guardó d'aquesta institució, la medalla de la URB. I a més, cal conservar els actius, la Universitat Rovira i Virgili li ha concedit un emeritatge distingit que li permet de continuar treballant fins als 75 anys. Això no sé si és un honor o una malifeta, tu ho sabràs. I en la mateixa línia, la seva ciutat, a través de l'Ajuntament, li concedí la medalla de la ciutat per la seva tasca com a rector i el desembre prop passat li concedí el títol de fill predilecte de la ciutat de Tarragona. I encara, com a extensió de la seva tasca universitària, podem afegir que va ser rector fundador de la xarxa Vives d'Universitats i de la qual fou el primer president. I en conseqüència, també rebé d'aquesta institució la medalla de distinció i el diploma de rector fundador. I mentrestant, com es deia, feia classes. I a l'estiu, el mes de juliol, i em plau recordar-ho perquè jo era, supos que per no avorrir-se, era un participant actiu i fidel, em sembla que no va faltar a cap edició, en els cursos de català i de filologia que es feien a la porció. Un lloc d'estudi, discussió i esbarjo, també, modèlic, que tingué un gran impulsor en l'amic comú, dissortadament traspassat, Gabriel Oliver. El segon marc de la seva activitat acadèmica, ja s'ha dit, és la institució que ens acull avui i que també és la seva. Li ha dedicat 25 anys i n'ha estat president de la secció filològica. I així mateix és membre fundador del grup català de sociolingüística convertit avui, gràcies sobretot a la seva tossuderia, la Societat Catalana de Sociolingüística, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Però d'aquest aspecte institucional crec que no me'n pertoca a mi parlar-ne. Pel que fa a la recerca, la seva activitat acadèmica és molt destacada en lingüística diacrònica, història social de les llengües, sociolingüística i lexicografia. En aquests àmbits en què ha fet investigació, ha estat innovador i ha obert perspectives inèdites, sobretot en l'aplicació de la sociolingüística en l'anàlisi del català medieval.
ha excel·lit en el coneixement de la llengua catalana en els períodes de formació i en treball sobre política i planificació lingüística, alguns dels quals són pioners en la tradició sociolingüística. Les seves aportacions sobre la figura i l'obra del Montllull són totalment noves. Així mateix, la història social de les llengües ha superat l'anàlisi tradicional i ha introduït aspectes polítics, econòmics, de poder en general, com a condicionadors de l'evolució dels idiomes i els parlars. També ha contribuït a aportar llum nova sobre la consideració de la variació diatòpica, més enllà de remarcar les diferències materials del sistema. Ha publicat anàlisis sobre la figura i l'obra de Pompeu Fabra, en què fa interpretacions subtils que mai ningú altre no havia fet. Fruit de tot plegat ha estat la publicació d'una trentena de llibres com El català medieval, La llengua de Ramon Llull, Gramàtica històrica, problemes i mètodes, Els orígens de la llengua catalana, Estudi lingüístic dels usatges de Barcelona, El codi a mitjan segle XII, Aportacions a l'estudi de la filologia i la lingüística catalanes, Diccionari de locucions i de frases fetes, en Joan Raspall, Documents d'història de la llengua catalana, en Josep Moran, etc. A part de gairebé un centenar d'articles en revistes científiques especialitzades i una setantena de capítols de llibres i d'un bon nombre d'obres de les quals ha estat editor i curador. Forma part, endemés, de consells de redacció i de comitès científics de diverses publicacions i ha participat i participa encara en un bon gruix de projectes subvencionats nacionals, estatals i internacionals. I ha estat, i encara és, un dels contribuïdors més destacats a la confecció d'una obra magna que dirigeix l'insigne dialectòleg Joan Beny, l'Atles lingüístic del domini català. El professor Beny ha estat un altre dels mestres que ha incidit directament en la formació científica i humana de Joan Martí. Sempre he sentit admiració per les persones que són capaces de recordar quan, on i en quines circumstàncies han conegut algú altre. Doncs a mi em sap greu, però jo no soc d'aquestes i en Joan Martí no sé quan el va conèixer. No recordo tampoc les circumstàncies exactes. El que sí que és segur és que va ser a la Universitat de Barcelona, segurament tot just acabada de crear la Facultat de Filologia. D'on fer 40 anys bons. Jo acabava d'estrenar-me com a ajudant i entre els companys un poc més grans que des del meu punt de vista formaven part de l'universitat hi havia el Joan. Ell forma part d'una generació que per a mi han estat un poc com els germans grans, com els germans grans. Ell mateix, el Joaquim Rafel, la Teresa Cabré, tot i que també havia estat professora meva. Així que la meva amistat comença molt enfora. Es congria a la Universitat de Barcelona i es vesteix amb interessos múltiples. En primer lloc, els científics. El Joan Martí s'ha interessat sempre a estar clar pel coneixement del llatí medieval i en aquest sentit fou també un deixeble predilecte de Joan Bastardes, i del qual després va ser en aquesta institució amic i col·lega. I aquí aprofito per agrair-li a Joan Martí doncs, l'ajut que ens va donar en tant que president de la secció filològica a l'hora de continuar el projecte del Glossarium Media i Latinitatis Catalonia. A la UB compartiren també els afanys i les penes per acostar-nos a la democràcia des dels períodes més foscos de la nostra història recent. Van treballar junts per la reforma universitària del sistema català i de la pròpia universitat, cosa que era urgent, i també fèrem altres coses, com vagues desnortades, com aquella que va durar no sé quant de mesos, tres, perquè una professora, una companya, no cobrava. No sé si vos no recordareu. I que va acabar, sobtadament, amb un silenci vergonyós, el dia que descobrim a l'aula 3 que sí que cobrava. Aquestes coses passaven. No citaré qui és la persona en qüestió, perquè
però va ser un dels fets més colpidors. Joan Martí fou també un lluitador per la recuperació de la democràcia amb els riscs que el període franquista comportava. I avui, ja sense dictadura, però amb greus problemes per resoldre, és també un gran patriota que no dubta a donar tot el que pot per al seu país des de la ciència i des del compromís cívic. La ciència al servei de la societat. Del llibre que se li ofereix aquí, què em puc dir? Ja n'ha parlat el curador. Però la realitat és que juntar o arreplegar uns 70 aportacions indica bastant a les clares l'estima al món científic que té el Joan Martí. No és fàcil, perquè a més hem de partir de la base que no se li ha donat la possibilitat a tothom de participar en aquesta miscel·lània. S'ha restringit a les dues universitats on va treballar més i a l'Institut d'Estudis Catalans, si no ho vaig mal entès. I ni tan sols en aquest cas s'ha adreçat a tothom. A mi no m'ho digueren. Per tant, si no hi soc, és perquè no m'hi cridaren, perquè també hi hagués estat. Però entenc també les limitacions que una obra d'aquestes exigeix, perquè algun dia s'ha d'acabar i s'ha de tallar. Fins aquí el que ha fet el Joan Martí, algunes de les coses que ha fet, i ara parlaré del tercer aspecte, d'allò que hauria pogut fer, que no ha fet, pel que jo sé, i que encara estem a fer. Jo ja en tenia alguns indicis, però vaig experimentar una espècie d'epifania el mes de juny de l'any passat. El mes de juny, en l'acte en què se li lliurava a Joan Veny el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, en el marc magnífic del Palau de la Música Catalana. A l'acte, el Joan Martí, va escenificar una espècie de performance acadèmica, juntament amb el Joaquim Maria Puyol. Ja em perdonareu, però me'n vaig adonar que el Joan Martí omplia l'escenari amb una solvència tan magistral que a mi em va recordar el Victorio Gassman quan fa molts anys va representar el grec Informe per una acadèmia. Joan, jo crec que ara que te jubilen d'unes coses, hi ha un nínxol d'activitat que hauries d'explorar un poc més. Potser acabaries amb el Nobel. Perdó, amb el Nobel. Amb el... com se'n diu això? Amb l'Òscar. Amb l'Òscar. Amb el Nobel també. Res més. Enhorabona i moltes gràcies a tots. Gràcies, Joan Martí. Toca tu ara. Edith Bufa. Començaré formalment, com qui m'ha precedit. He pres bona nota d'això, però entre nosaltres, si no ho he vist malament, perquè la meva vista no és precisament excel·lent, hi ha qui té el mèrit d'aquest últim aspecte que has assenyalat, que és l'amic, col·lega, el doctor Joaquim Maria Puyol. President de l'Institut d'Estudis Catalans, vicerrector de la Universitat de Barcelona, presidenta de la secció filològica, professor Miquel Àngel Pradilla, editor de la miscel·lània, autors generosos de les contribucions que conté aquesta miscel·lània, companys, col·legues, amics. No dic senyores i senyors, perquè aquí som tots, i ho he repassat, companys, col·legues i amics. Estupefacte, colpit d'estupefacció. Estic mirant el diccionari que fa de suport a aquesta obra. Estupefacció, admiració que voreja l'estupor. Estupor, immobilitat causada per una gran admiració, per una viva emoció. Començo així, no per deformació professional, que potser també, sinó sobretot perquè quedi clar
amb l'autoritat del diccionari, quina és la meva situació després d'haver vist acabada la miscel·lània amb què se m'ha volgut obsequiar. Si no fos perquè això de fer-se gran, no només fer-se gran, sinó de fregar, fins i tot de tocar de ple l'ancianitat, si no fos que això té l'inconvenient que en la trajectòria vital queda moltíssim camí fet al darrere i veus que relativament poc al davant, diria en un dia com aquest que paga francament la pena fer-se gran quan et trobes amb regals de la magnitud del que avui hem presentat o han presentat. Res de cortesia, res de compliments, res de bona educació obligada. L'oferiment que m'enduc en haver complert els 70 anys en forma de contribucions científiques, creatives i de records personals és per a mi insuperable. Em deixa aclaparat i sé segur que mai no podré agrair prou aquest testimoni de bona companyonia professional i personal i en molts i molts de casos d'amistat llarga, sòlida, excel·lent. Es pot dir que gairebé ningú no ha faltat a la convocatòria. Pràcticament tothom a qui se li ha demanat la col·laboració ha respost positivament. I aquest conjunt de peces variades i excel·lents em reconforta, no sabeu com, perquè és reflex d'una convivència en la recerca entorn de la filologia i la lingüística, no solament catalanes, perquè ultrapassa el nostre territori i la nostra llengua. I és un tresor que em resta d'ara endavant dels col·legues savis que han volgut deixar per a la història d'aquestes disciplines, la filologia i la lingüística, un recull que manifesta la seva excel·lència, no la meva. Té un valor afegit la miscel·lània, un valor afegit no pas secundari, i és que em fa retrobar amb les principals institucions on he treballat, si exceptuem les universitats estrangeres. La Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, on he dedicat més de 25 anys de la meva professió i on, com s'acaba de dir, m'han permès de continuar sent membre actiu fins als 75 anys. Ho he acceptat de molt bon grat. La doctora Teresa Cabré, la presidenta de la secció filològica, ja ha dit fins a quin punt la dèria de la docència em domina. La Universitat de Barcelona, on vaig cursar els meus estudis superiors, acabats els quals, com ha recordat el vicerrector, no em vaig sortir perquè m'oferí la universitat, a través del doctor Badia, de començar-hi ja la meva activitat docent i investigadora, que es va perllongar en la seva seu central durant 23 anys, amb alguna interrupció a causa de la meva vinculació temporal amb altres universitats, que no van suposar mai la desvinculació, ni temporal ni circumstancial, de la Universitat de Barcelona. I l'Institut d'Estudis Catalans, de què soc membre des de fa 25 anys, ara ja emèrit, perquè un es fa gran. L'Acadèmia Nacional, una acadèmia nacional que acull pràcticament tots els àmbits del coneixement i que a mi personalment em permet de portar modestament tot el que puc i tot el que sé en favor de la, tornem-hi, filologia, la lingüística i, afegim-hi, la normativa catalanes. Vivim un període preocupant i la preocupació
s'està convertint excessivament massa en situació tràgica. Un període en què predomina un gèlid neoliberalisme, un individualisme igualment gèlid, una competitivitat deshumanitzada i en unes circumstàncies negatives com aquestes, que s'hagin volgut ajuntar tres altíssimes institucions per a un sol objectiu, per a mi té un sentit simbòlic de solidaritat incommensurable. Quedi, doncs, ben palesa la gratitud de la generositat dels qui són al capdavant d'aquestes tres institucions. El rector Dídac Ramírez, avui representat pel vicerrector Pere Quetglas, el president Joan Domènec Ros i el rector Josep Anton Ferrer de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, que demà presidirà la presentació que farem en aquella ciutat. Tots tres, a més d'autoritats a qui dec democràticament la disposició més sincera, puc dir que són alhora amics de fa molts anys. Gràcies perquè heu acceptat de participar activament, sobretot amb les vostres paraules que obren la miscel·lània. El preàmbul de la miscel·lània està escrit per el rector Dídac Ramírez, el rector Josep Anton Ferrer i el president de l'Institut d'Estudis Catalans Joan Domènec Ros, però també per la contribució a la confecció material de l'obra. Segur que tots vostès comprendran, sobretot després de la intervenció ràpida per mirar de no deixar-se res o de deixar-se poques coses del doctor Miquel Àngel Pradilla, comprendran que havent-hi col·laborat 70 investigadors, curiosament i casualment no ha estat buscat així, tants com els anys que celebro, no és possible sinó el meu agraïment col·lectiu. Espero de tenir l'ocasió de transmetre'l a cadascú un per un més endavant. Ara vull que arribi a tots, tant si avui m'han pogut acompanyar com si no, el reconeixement més sentit per 700 pàgines, és a dir, 10 vegades 70, i tornem als 70 dels anys, que vessen saviesa i sobretot que vessen afecte. Perquè és vell, ho deia la presidenta de la secció filològica, és gratificant sentir-se estimat. Però encara ho és més si l'estimació es manifesta mitjançant una aportació a la ciència, al coneixement, o un testimoni creatiu que es dedica a la persona afavorida per l'homenatge. Tot i que els acabo de demanar llicència i que m'excuso perquè he de fer aquesta referència genèrica als autors dels articles, em sembla que cap dels autors no s'ofendrà si em permeto tanmateix l'al·lusió concreta d'alguns mestres que ja són mestres de mestres i que pel respecte especial i la veneració que em mereixen jo no quedaria satisfet si no els esmentés particularment. Ho faré en l'ordre en què apareixen en l'índex de la miscel·lània. Jordi Carbonell, una vida llarguíssima dedicada a la recerca en favor de la nostra llengua i cultura i dedicada també a la política que ha permès molt decisivament la seva política, la seva aportació en aquest àmbit, arribar on som, és a dir, amb una esperança per un futur de llibertat nacional. Un historiador de primera línia, també de la llengua catalana, i no solament de la llengua catalana. Germà Colón, un dels millors
investigadors de la romanística internacional, un etimòleg dels més destacats, un estudiós infatigable que ha sabut crear escola entre nosaltres, a Catalunya, especialment al País Valencià, però també a Suïssa, en la seva tasca com a professor a la Universitat de Basilea. Joan Beny, estimat Joan Beny, el dialectòleg del català, que això fa oblidar que és també dialectòleg d'altres llengües romàniques. El millor especialista nostre, sens dubte, en geografia lingüística. I també un dels més destacats etimòlegs. He tingut una gran sort que m'hagi tocat haver estat deixeble directe seu. Gràcies, mestre Beny. Joseph Gulsoy, un altre excels etimòleg que, amb la seva bonhomia i serenitat, que tots els qui el coneixen personalment li reconeixen, mirava de reconduir, amb propostes irrebatibles, això sí, la tossuderia que a des i ara s'apoderava del gran Joan Coromines, amb qui va treballar d'una manera molt intensa, especialment en la confecció del diccionari etimològic i complementari de la llengua catalana. Gulsoy, com colonna suïssa, és un dels més sòlids ambaixadors des del Canadà, concretament des de la Universitat de Toronto, de l'alta recerca lingüística sobre la llengua catalana. Albert Gené, estimat amic, un dels millors i més savis gramàtics, coneixedor del país a pams i de la llengua no dic com ningú, perquè no sembli gratuïtament hiperbòlic, però és dels que coneix com molt pocs la nostra llengua, amb la voluntat de contribuir a vigilar per la genuïnitat i amb una gran consciència de la degradació que pateix i aportant-hi per això fins i tot el seu gra enorme de creativitat com a escriptor que també és, creador de paraules, creador de frases. Bob Denis, un altre ambaixador, aquest en un país que sap defensar una llengua minoritzada com la llengua catalana, el neerlandès, un estudiós de literatura catalana amb una sensibilitat extraordinària que li permet fins i tot relacionar-la, la literatura catalana, per exemple, amb la música polifònica flamenca. Flamenca en el sentit de neerlandès, ja que parlem de música, que no hi hagi confusions. Gràcies a tots, ben d'acord. Tampoc no quedaria prou satisfet si no fes referència, a part de l'al·lusió general, als col·laboradors que podríem dir que se situen a l'altre extrem cronològic, és a dir, aquells dels quals jo he estat professor. Mirat pel damunt, això és sortit del forn, no he tingut temps ni de llegir un sol article. Mirat pel damunt m'ha semblat que com a mínim una quinzena de les aportacions són de deixebles meus. I això m'emociona, em conforta, em fa patxoca. Jo he estimat molt i se m'ha notat, perquè vull manifestar-ho, fins i tot com un fet de justícia, he estimat molt un mestre excel·lent, que és el professor Martí de Riquer. Jo de Martí de Riquer he après moltíssimes coses i mai no n'he oblidat una reflexió que li vaig sentir fer. I era aquesta: el bon professor universitari és aquell que a la llarga
és superat com a científic pels seus propis alumnes. És una sentència especialment sàvia. I bé, em crec, a partir d'aquests exemples de la quinzena d'articles que he esmentat i d'altres exemples, em crec que una miqueta puc dir que no he estat un mal professor del tot, perquè realment superen de molt, molts d'aquests articles, la saviesa que jo hagués pogut transmetre modestament quan els tenia com a alumnes. Els desitjo molta sort a aquests més joves en un futur tan boirós, abans m'he referit als períodes en què vivim, és un futur llarg i ha de ser esponerós per ells, perquè ho sigui per al país, perquè ho serà a través de la ciència i el coneixement. I, esclar, un esment especial, imprescindible, és el que he de fer del professor Miquel Àngel Pradilla. Doblement, perquè hi ha participat en un article, però també perquè n'ha estat l'editor, el curador, el coordinador, tot, de la miscel·lània. La seva expertesa ha facilitat una tasca que és molt i molt difícil. Aconseguir que es respectin temps, que respectin extensions, que respectin temes, és molt complicat. I aquí a la sala hi ha persones que ho saben perfectament perquè s'han dedicat també, a part de la recerca, a les edicions. Ja sé, doctor Pradilla, que no tothom ha estat prou disciplinat, però això, estigues tranquil, és inevitable. Particularment entre persones com els savis que omplen, o gairebé omplen aquesta sala, en el sentit que van sempre atabalats amb moltes i moltes tasques que han de dur a terme, i si a més han de tenir present que per fer un article de recerca han de tenir en compte aquesta norma de l'extensió, aquesta norma del temps que no pot sobrepassar, etc, etc, doncs no ho suporten. Tot i així, Miquel Àngel Pradilla, malgrat que hagi hagut de deixar passar alguna transgressió, ha sabut treballar amb autoritat, que cal, com quan es dirigeix una coral, aquesta reunió i aquesta classificació dels gairebé 70 articles. Dic gairebé 70 articles i dic, en canvi, 70 contribuïdors, perquè alguns dels qui han escrit articles ho han fet conjuntament. Miquel Àngel, te n'estaré sempre agraït. L'impuls que has donat al projecte ha estat decisiu perquè sortís tan bé. Perdona de com he arribat a marejar-te durant un període relativament llarg. Has tingut una paciència de sant il·limitada. I també, encara que no hi hagi cap representant ara aquí, vull fer esment de la tasca del Servei de Publicacions de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Crec que en general en l'edició de qualsevol obra es valora insuficientment, de vegades gens, la feinada material que s'ha de dur a terme, que hi ha doncs al darrere, la incomoditat d'haver de suportar voluntats de vegades absurdes o impossibles dels autors, els dubtes, ara vull això així, no, t'havia dit així, no, fes-ho d'una altra manera, s'hauria de col·locar això aquí, a més, allò s'hauria de treure d'allà, etc. I així dia rere dia. Faig el nom del senyor Llambric, que és el capdavant del Servei de Publicacions. Aquí agraeixo la serenitat amb què ha suportat també les meves dèries i els meus dubtes, i que ha estat un excel·lent artesà d'aquesta miscel·lània. He deixat per al final la remarca principal, la iniciativa de dedicar-me una miscel·lània amb motiu del 70è aniversari parteix del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Va ser el professor Francesc Massip, que també hi ha portat un article, que, sent-ne director, va començar a tirar endavant la idea implicant-hi
el doctor Miquel Àngel Pradilla. Després, el procés continuà sense interrupció amb la nova directora, la professora Carme Oriol, que avui no hi és, serà demà a la presentació a Tarragona, la qual també ha escrit un treball per a aquesta miscel·lània. Si la idea del projecte fou del departament, com acabo de dir, vull també subratllar l'adhesió del rectorat de la Universitat de Tarragona, que ha estat incondicional. El doctor Josep Ferrer, rector actual d'aquesta universitat, demà serà presidint la presentació a Tarragona, però des d'aquí vull que consti el meu agraïment, que demà li manifestaré d'una manera més explícita. Deixin-me que digui que Tarragona, en definitiva, és la meva ciutat nativa i és emotivament molt positiu que hi vagi tancant allà definitivament la meva trajectòria professional i que ho pugui fer amb una ofrena d'aquesta categoria. El rector de la Universitat de Barcelona, Didac Ramírez, amic des de fa molts anys, ha fet possible que la casa que governa, en què vaig formar-me i on vaig esdevenir, com he dit, membre del col·lectiu del PDI, que es diu Personal Docent Investigador, em torni a acollir a la seva casa amb una contribució que ell ha fet amb les paraules en el preàmbul i també una contribució que ha fet materialment possible al llibre. Gràcies, d'acord, que estic segur que li traslladarà el vicerrector Pere Queclas. I el president Joan Domènec Ros ha decidit que tirés endavant aquesta miscel·lània, que l'acadèmia que dirigeixes, de la qual formo part, com ha estat dit, des de fa 25 anys, s'assumés a la miscel·lània, i jo me'n sento molt orgullós i agraït, perquè tu saps molt bé que jo estimo molt l'Institut. I també saps una altra cosa, que molts dels que són aquí ho saben, els membres de l'Institut, i d'alguna manera la presidenta de la secció filològica n'ha fet esment. La meva passió per aquesta acadèmia de vegades du a mi mateix a una vehemència que deixa una mica corpresos els qui m'escolten en els plens. Dic en els plens perquè això val, que no s'ho pensi ara el president, que només és en els plens de l'Institut. Això val també per als plens de la secció filològica. És una passió que no sé reprimir, però li puc assegurar que encara que sóc conscient que sovint sóc importú, inoportú, pesat, i que pugui semblar que tingui ganes de posar bastons a la roda, en realitat, dic, tot és estimació per aquesta institució que és una plataforma que s'ha abocat de manera inequívoca a reforçar la construcció d'una nació que primer de tot ha de ser lliure, que encara no ho som, però que no perd de vista. I això lliga amb la miscel·lània, que no perd de vista que la llibertat va lligada al coneixement, tant com el coneixement va lligat a la llibertat. I ja que som, acabo, i ja que som en un ambient proper i càlid, permeteu-me que doni una importància especial el reconeixement dels meus més pròxims, la família. La Rosa Maria, el Jordi, que són aquí, el Joan, que no és aquí però sí que hi és, m'ho ha assegurat, jo sempre me'l crec. No hi és, vull dir, físicament, però s'han recordat que avui se'm feia un regal que ell sabia que a mi em feia una il·lusió enorme. Unes gràcies especials i un reconeixement pel respecte que sempre heu demostrat
envers la meva activitat professional. Jo crec que puc dir que m'heu deixat espai i temps que segurament no em corresponien, que ens corresponien a tots i ens corresponien a tots conjuntament i alhora. D'acord, gràcies. Això és estimació, veto aquí i jo també us dic que us estimo molt. I ara sí que acabo. Tot plegat, amb tants afanys i tantes fatigues, s'ha arribat a convergir en un final per a mi particularment feliç. Tant que voldria tornar a fer 70 anys i tornar-hi, i tornar-hi, i tornar-hi, i així endavant per tal de poder reviure aquesta realitat tangible, i toco expressament, que visc avui, a vostès no puc tocar-los perquè hauria de baixar i passar un per un, però també els toco. Aquesta realitat que visc, en què s'abracen la ciència i els efectes personals, una realitat tangible, com dic, però que tanmateix em semblava, i encara em sembla ara, un somni. Moltes gràcies. Toca a mi ara, faré un breu parlament i hi afegiré dues reflexions i dues postil·les. Aquest parlament és el següent. Els teus col·legues, antics deixebles i amics t'han volgut homenatjar de la millor manera que poden fer-ho, oferint aquest recull de treball sobre els diferents àmbits de la llengua i la recerca filològica que t'interessen, que t'apassionen, en els que has demostrat un sòlid mestratge al llarg de la teva fecunda vida professional i que, com ja s'ha esmentat abastament, jo no m'hi ficaré perquè no és el meu àmbit. Em sembla oportuníssim aquest doble volum, aquest homenatge, i com a president de la institució a la que has dedicat tants esforços i tanta feina, me'n congratulo i afegeixo de bon grat la meva veu al missatge subliminal o ben patent que tots i cadascun dels treballs del recull suposen per a tu i que en el fons també ha estat el desig que ha dit la presidenta de la secció. Segueix treballant pel bé de la ciència lingüística, pel bé de la llengua catalana i pel bé del país. Les dues reflexions són les següents. Naturalment jo t'he conegut com a membre de l'Institut, com a president de la secció, més que no pas com a membre de la secció, com és lògic. I entenc que sempre has tingut, ho has dit fa un moment, però sempre has tingut un respecte enorme per les tres institucions que t'homenatgen amb aquest volum i especialment per l'Institut, que és el que jo conec. Si has estat alguna vegada, com tu mateix deies, pesat, insistent, és perquè has volgut defensar la llengua, el país, l'Institut com a institució, i això no, segurament no surt aquí, no hi ha cap... Potser sí, en Salvador Giner, que fa un moment hi era i que ara ha marxat, i fa una referència, i com que ell ho diu més bé que ho diria jo, no em fa res de llegir dues frases curtíssimes que diuen el següent. Parla del teu característic refús a vincular-te, per un cantó, i per un altre, de la teva tossuda capacitat d'anar contra el corrent, fos el que fos. Això explica això que has esmentat, que pels que no som membres del ple de l'Institut, doncs potser quedava una mica fosc. Aquestes serien les dues reflexions que em penso que havia de dir. I les postil·les, a coses que s'han dit, s'ha parlat de que aquest afalagament és efímer i que tu volies tornar a fer 70 anys,
bé, doncs demà hi tornaràs, no? Demà tornaràs a fer 70 anys. I quan s'ha parlat per part del vicerrector d'aquesta capacitat teva, recordo que l'Institut té signat amb l'Institut del Teatre un conveni que, sobre la llengua, però que es pot ampliar amb una clàusula a propòsit de tot allò que et pugui interessar. No? De manera que, res més, estic molt content de que les tres institucions i tots vostès ens haguem aplegat, i els autors, que doncs, n'hi ha alguns que no hi són, ens haguem aplegat aquí per fer aquest homenatge ben merescut a en Joan Martí. Enhorabona.